Hola, som el Julià... Adiós. Som el Jaume Primer, format per José Carlos, Ricardo, Rubén i jo, Nacho. I han fet l'aplicació d'ISAP. Passa. Així tenim els terminis i condicions, que diem que els pictos que hem gastat són sense ànim de lucre. Problemes visuals. Pressiona la part superior de la pantalla. Així t'ho explica, fa els que són cegos, apretar. Seleccionar usted el modo para personas con discapacidad visual. Para reproducir las instrucciones de uso, presione la parte inferior de su pantalla. Para continuar, presione la parte superior. Si no ha entendido las instrucciones, puede volver a pulsar la parte inferior de la pantalla las veces que quiera antes de entrar en la app. Bueno, ahora apretemos a continuar la app. Ha seleccionado continuar con la app. Recuerde las instrucciones. Esta app se divide en cuatro apartados. En la parte superior izquierda, usted podrá grabar un audio. En la parte superior derecha, usted podrá reproducir este audio. En la parte inferior izquierda, se podrá escribir un texto. Y en la parte inferior derecha, se restablecerá todo el contenido de sus grabaciones y textos. Y ya está. Vale, es para carrer. Ahora está... Para personas con discapacidad visual. Ahora le toca a Rubén. Introducir las instrucciones de uso, presione la parte inferior. Continuar, presione la parte superior. Si no ha entendido las instrucciones... Bueno, ahora pasemos a la parte de discapacidad. Audi. Che, pas, que son... Ahora te arre, que no me recorde. Per als sordos, no? I així tenim un poquet les instruccions de lo que fa l'aplicació. Bueno, pues així tenim un text box en el qual podem escriure lo que vulguem i ens ho mostra en llenguatge de signes en la seqüència. També podem reproduir lo que hem escrit ahir en àudio, no? Ara he donat-li el botó. Hola. Bueno. I també podem introduir el text, però per mitjà de la nostra veu, ens detecta la veu i clava el text. I les instruccions i el menú i tot això, directament, si ho escrivim ahir, ens porta al menú d'això. I això és bàsicament la part de discapacitat auditiva. Bueno, jo vos vaig explicar la part de l'autisme. I els xiquets autistes són persones que es costa relacionar-se amb els altres i entendre la comunicació. El primer apartat i el segon són més o menys el mateix, però canvien el tipus. En el primer... Posa ràpid. En el primer és perquè els xiquets tinguin un entreteniment, per exemple, quan estan en el metge esperant el turno o alguna cosa. I això, estan esperant fins que es complete. Tiarrerio. I ara, per a crear l'agenda, els xiquets es basen sobretot en una agenda, que necessiten saber l'acció que van a fer en tot moment. Per exemple, entrem en oci, polsem els que vulguem, després veure l'agenda i estan els que hem marcat. I així anem completant l'agenda i va plenant-se. I després, si polsem en la papelera, doncs es buida. I ja està. I després, en la part d'agenda... Podríem veure l'agenda que hem creat, però com l'hem borrat, doncs ara no es veu res. Problemes visuals. Presiona la part superior de la pantalla. Si usted padece discapacidad... Bueno, i l'última part de l'aplicació... Confirmar audio. Presionar part inferior de la pantalla. L'última part de l'aplicació és per comunicar-se entre persones amb discapacitat auditiva i persones amb discapacitat visual, o sigui, entre sordos i cegos. Si apretem en discapacitat auditiva, o sigui, una persona que és sorda, pot escriure un text i després pot reproduir l'àudio. Reproduir-ho. Hola. I si una persona cega que no pot escriure perquè no veu el teclat o algo, apreta la part inferior de la pantalla... Bueno, i després es reprodueix i així no poden comunicar-se entre les dues persones. I ja està. Tiene problemas visuales.
Bé, bon dia. Nosaltres som David, Toni i jo, Víctor, i hem fet una aplicació trilingual que serveix per aprendre diferents idiomes més enfocat per a xiquets. Els idiomes són l'alemà, l'anglès i l'italià. Bé, cada nivell, cada idioma, està compost de tres nivells. En cada nivell hi ha tres nivells, els quals van passant diferents exercicis entre ells. Per exemple, ahir és la paraula en espanyol i la tens que ficar en anglès, el qual ja posa. I tens com que has fet encerts. Si t'enganyes, també pots fer tens errors. I així anar fins a 7 esprints diferents. Camiseta, t-shirt. Apple, banana, sandwich, chocolate. I ara hem passat al següent nivell del nivell 1, en els quals és la foto, reprodueix l'àudio i tens que escriure el que et diu. I fica correcte. Si t'enganyes, per exemple, és poma i fiques que no és poma, tens ahí baix la resposta com a que... el que significa, veus? La resposta correcta és Apple. Apple. Pots passar-ho? Sandwich. I tornem a escriure sàndwich. És error. T-shirt. Ara, en la tercera prova del primer nivell, apareix l'àudio i li tens que escriure la paraula correcta, escrita bé, sense que eixi la imatge. T-shirt. Ara, per qüestió de temps, passem al nivell 3. No, doncs ficarem el nivell 2, que són verbs de diari. És el mateix sistema que l'anterior nivell, però en verbs. I ara, al nivell 3, que són plurals, on ficarà el primer, tipus una xulleta, perquè aprengués el vocabulari, i després hi ha els exercicis bons. Com podeu veure, el sistema és igual que l'anterior. I ja està.